aquesta exposició se pot trobar més o menys la història des de l'inici, que fa 75 anys, perquè hi ha persones en fotografies que han complit ja, bueno, els 75 anys i tot n'hi ha. O sigui que de tot n'hi ha. Tres tratges de reina, algunes veròniques, bueno, n'hi ha de tot, i fotografies hi ha un fum, que estan gent que no saben si seran, no saben ni què estan. En aquella època, pues, un grup d'amics s'ajuntaren en el cercle catòlic i diuen, per què no fem una hermandat? I feren l'hermandat de la Santa Fas. L'anècdota d'aquesta hermandat és que pues, buscar diners i aquestes coses estaven més difícils. Però aquest any que la fundaren, que la constituïren, li diu, pues xe, com la seva s'ha pagat tant i tal, anem a plantar, jo tinc ahí un terrenet, i plantem seva i així no l'any que ve tenim diners fresquets per fer el pas, per fer tot això. I un se i per això es diu l'hermandat de la seva. Pues això que passa, estàvem a la Junta, pensàrem fer l'acte este, un encuentro de la Verònica en el Jesucrist, fer-lo en el centre, davant que avui dia era l'Ajuntament, antes no era l'Ajuntament, era la Caixa d'Ahorros. I s'estudiar, se va veure i s'està fent seguidament, se van fer les gravacions corresponents, entonces, mos està eixint, se perfilen les coses i cada vegada està eixint millor. La banda de la Santa Fas toca una tocata i molt bonica i se fa un encuentro molt respectuós i bonic. Pensaren i diuen, perquè això era una idea que quan jo estava en la central, volíem fer-ho a la central, el pas així. Nosaltres en la central vam dir, xic, perquè no traguem este pas i tal i tal. I llavors farem el pas de l'entrada triomfal de Jesús en Jerusalem. Això que està preparat, com aquell que diu, és un preludi a tot això. Pues el 27 venen de... se fa el sexte encuentro nacional de hermandats de Santa Faz i Veròniques. Enguany toca la sede en Torrent. I venen de totes les poblacions de Múrcia, bueno, de moltes poblacions de Múrcia, inclús de Toledo, Albacete, Llin, Alacant, també moltes, i de la província de València, 5 o 6. Serà un acte molt bo perquè, a més d'això, ve d'Alacant una rèplica del lienzo de Jesucrist que està en Alacant, en el monasteri de Santa Faz, que va estar tot l'any en Torrent, serà això de l'ermita, en companyia de l'altar de la Santa Faz, durant tot l'any ja se pot visitar. L'evolució ha sigut molt bona, perquè quan en dia pues, hi havia 250, això, avui són 470, hermanos. Molts estan apuntats i no ixen, perquè si xeren tots, vamos. Però la gent respon, hi ha una bona banda, i clar, la evolució no és en si la Setmana Santa, sinó que va evolucionant tot. Pues, les hermandats també participa més gent, i avui hi ha més gent en totes les hermandats participants, perquè entonces jo recordo quan estava jo, havia hermandat que a les 8 saldrà, a les 8, i eren les 9 i encara no havia aparegut. O sigui, passa com tot, evoluciona tot. Avui hi ha més respecte en aquest aspecte. Si venen, si donen que estem en la sala de l'exposició, que han fet conjuntament en la Vercreu i nosaltres, i veuran veritablement el bonic que és, que no tot és desfilar per el carrer.